Anem a veure aquest cas. En Jaume Fiol Pasqual. Fins ara ha tingut jornada completa i vol saber com li quedaria se sou, se base de cotització, contingències comuns i passar la jornada completa, tenint en compte que se presenta a unes eleccions. Eh? Com quedaria la seva nova base de cotització? Tenim personal contractat definitiu, un sou base 1.260, un complement d'idiomes 43 i un personal definitiu de 70, que m'ho dius anunciat. Que té 9 anys, ja fa 9 anys que és l'empresa, cobres complement d'antiguitat i per idiomes, però no té més altre complement i dues pagues extraordinàries de sou base i antiguitat. Eh? Qui hem d'anar? Pues tenim que veure. Cobrarà sou base més antiguitat més els 43 de complement d'idiomes. Vale. Anem a veure aquest cas. Eh? Tenim en Jaume Fiol Pasqual. Fins ara ha tingut mitja jornada, vol saber com li quedaria la jornada completa i que mos hem de tenir en compte que fa 9 anys cobra complement d'antiguitat i per idiomes. No en té més de complements i dues pagues extraordinàries de sou base i antiguitat. Eh? Aquí mos hem de fixar en què mos diu. Per tant, tenim el sou base, 1.260, més antiguitat, i els idiomes, tot això, eh? I mos quedaria un sou brut de 1.393. Anem ara, la proporció de pagues extraordinàries, s'anuncia que mos diu. Tenim aquí, eh? Dues pagues de sou base i antiguitat. Idò. Sou base i antiguitat. Multiplicar per 2, dividit entre 12, mos quedarien 221. Per tant, sou base de cotització contingències comuns serien la suma d'aquest sou brut més aquesta part proporcional, 1.614. Eh?